Àngela, antes que tal, com esteu? Comencem una nova setmana i ho farem d'una manera molt i molt divertida. Després de passar una setmana parlant de Sant Jordi, una setmana plena de princeses, de dracs, de roses, de llibres, d'històries, aquesta setmana us volem portar la setmana saludable. Us en recordeu del cardio de la Clàudia? El cardio, sí, el tum-tum que tenim aquí dins. I la Clàudia, aquella nena que ens explicava històries, doncs mireu. La Clàudia i el cardio ens volen ajudar a fer que aquest confinament sigui una miqueta més sostenible. Com? Doncs pensant en una sèrie d'activitats per al llarg de tota aquesta setmana. Mireu, aquesta setmana serà la setmana de la salut integral i cada dia hi haurà unes activitats relacionades amb algun dels aspectes del programa de salut integral. Mireu, tindrem avui dilluns, que serà el dia de l'activitat física, on tindrem propostes per remetllar, per moure'ns, us podeu inventar circuits, etc. a casa. El dimarts serà el dia de l'alimentació saludable. Us convidarem a preparar un àpat d'allò més saludable. El dimecres serà el dia que serà el dia sensorial, el dia dels sentits. Us farem propostes diverses on haureu de fer treballar